Estan fent triar els immigrants entre acudir a l'hospital quan tenen una urgència o el permís de residència. És absolutament inhumà i estan posant en perill vides humanes. Estan fent que les persones immigrants sense papers no vagin al metge perquè després el deute els impedeix accedir a un contracte de treball o a un permís de residència. Per això exigim la fi de l'apartheid sanitari, perquè és un apartheid que ens està convertint en una societat insolidària i inhumana.